Terrasses repletes de gent consumint horchata en fartons. Esta és una de les imatges més tradicionals de València, quan les altes temperatures s'instal·len en la ciutat. La beguda més típica de la capital del Túria continua guanyant popularitat gràcies a l'augment del turisme i al seu dolç sabor a xufa, en la que aconsegueix conquistar milions de paladars. Cada año viene más gente y los turistas pues encuentran un producto que no pueden encontrar en otro sitio, que intentan relacionarlo y se dan cuenta de que no lo pueden relacionar con nada y que está bueno y les gusta. Una bona part de l'èxit de l'horchata s'aconsegueix gràcies al Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València, un organisme vital per a garantir l'excel·lent qualitat d'este producte valencià. El hecho de pertenecer a la denominación de origen lo que les da a las empresas es la posibilidad de utilizar el logo para que de esa forma el consumidor tenga la garantía de que el producto que vende esta empresa está hecho única y exclusivamente con xufa de València. I encara que la xufa era un producte molt lligat al consum d'horchata durant l'època estival, això ja s'ha superat. La desestacionalització és una realitat en la que ha jugat un paper clau la innovació, i és que ara la xufa ja no està només en l'horchata i podem trobar-la en olis, torrons i fins i tot farines. Aquí en la horchatería mismo tenemos crema de chufa, tenemos coca de chufa, coca en llanda, y hay gente que está investigando con cervezas, licores. I en aquests productes no falta la varietat de propietats, una llista molt àmplia que pot consultar-se en la web oficial de la DO Xufa de València. Es cardiosaludable, es una fuente muy importante de energía, es bueno para los deportistas. Últimamente en los últimos estudios hemos visto que ayuda incluso a la masa ocular, es decir, la lista de propiedades es larguísima. Però si volem beneficiar-nos de les propietats de la xufa, no cal oblidar-se de cercar el logo d'esta denominació d'origen, i és que la seva presència en el producte és garantia de sabor i qualitat.